volien anar a una bona a Nuts Arrals. Perquè molts d'ells acaben d'arribar de viatge d'estudis ahir mateix. Alguns s'ha hagut de deixar també un partit de futbol, crec que tenien ahir. No vaig parlar, però cert. I res, no, m'emociona aquesta entrega que tenen en la música i en l'escola de música. Així que, enhorabona per part meva i per part d'en Robin i de tots els professors. I bé, i després us volia recordar amb altres activitats que tenim aquest final de curs. Dia 7 de juny tocarem a la fira, en el cap de cantó de Quiralt. Ens veurem a les 9, Quiralt, en el Molí. Els capes pretendrem l'espectacle de dansa en el teatre. I dia 21 de juny farem un concert conjunt amb la Corada, amb Cervera. D'aquí també volíem agrair un poc a en Xisca Mats, la directora, perquè m'ho va oferir i estem supercontents de col·laborar amb ells i amb altres agrupacions musicals que avui va a Can Cervera i fora de Can Cervera. Així que gràcies. Bé, jo també us vull donar les gràcies a tot per confiar en l'escola de música. Cada vegada som més, ara ho xerrava amb en Jaume, ja no hi cap on. Estic supercontenta de que aquesta família vagi cresquent. Gràcies als professors, que sé que veniu de fora. En els que sou d'aquí, també, perquè sou vosaltres, els pares d'escola de música. I bé, dic-vos que han estat 4 anys de recolzament, jo crec en l'escola, per això ha estat la meva perla, la meva batalla. Estic supercontenta de que aquests nens venguin cada dia a escola, que estudiïn, que aprenguin a tocar un instrument, perquè les associacions que ja són Cervera vos esperen amb les mans obertes. Ja sé que molt gent aneu a l'escola en la banda de música, ara començau a cantar en la coral, vos esperen la rebel·la, xeremies, així que vols el seu futur de la música són Cervera. Molt bé. I ara, bé, com sabeu, cada any se fa un concert, bé, fa molt de concert, fa més de 20 concerts, els he comptat tots, i varen fer el concert solidari de Nadal i varen decidir que ells triassin en aquesta associació volien donar els 898 euros que varen replegar. Varen fer una elecció democràtica, varen votar i va sortir Ángeles Chinanas. Per tant, aquí tenim Naino, una representació d'ells i dona-me tu. Dona-me tu, que són vostres. Desde la Asociación Ángeles Sin Alas quería daros las gracias a todos, sobre todo a vosotros, porque nosotros abrimos la asociación o inauguramos la asociación porque teníamos la necesidad de cuidar un poco más a nuestros niños. Sabéis que trabajamos desde la Unidad de Cuidados Paliativos Pediátricos e intentamos ayudar a mejorar la calidad de los niños y de sus familias. Así que muchísimas gracias a vosotros porque gracias a este dinero podremos ayudar un poco más a esos niños y a seguir continuando con la asociación. Gracias. Gracias. Gracias por su música, gracias por esa banda sonora de los pueblos, nuestras vidas, que ens va tan jove, van passant, van crescent, venen, van. Gràcies a tots els professors i bé, i tots els pares, padrins, a tota aquesta gran família musical que formen tots, que si tot, sense tots això no seria possible. Així que gràcies a tots, no honorem ningú, i que comenci la música. Gràcies.